Pilarín, quan he trepitjat aquesta casa fa molts anys, vaig quedar molt impactada. L'esperit del modernisme, de Rossinyol, de Casas, de Romeu, de Picasso, és aquí. He tingut l'ocasió de fer amb la Begoña aquest llibre i m'ha agradat molt, perquè junta aquest esperit de bona vida, de passar-s'ho bé, amb estimar la cultura i portar-la als seus cims més elevats. El primer conte, la primera persona que ens acompanya, o la primera parella, en aquest cas, ens acompanya a l'hora del conte solidari, és el doctor Joan Estivill i la Montse Domènech, i ells ens explicaran uns contes que ens ajuden a millorar la relació entre pares i fills. I els pares, amb uns quants hàbits, amb unes quantes normes, com és posar-lo al llit, cantar-li una cançó, explicar-li un conte... En aquest entorn d'aquest local tan emblemàtic, de fet el primer dia que vaig penjar les fotos em vaig rebre un missatge d'un amic amb un retall d'un diari de fa un segle, i aproximadament fa un segle que Picasso va penjar aquí els seus primers dibuixos. Exacte, el 1899. I em va agafar un tremolor, vaig pensar... Amb 17 anys va fer aquí també. Però això em fa pensar que aquest, en un moment donat, va ser el centre del món. Aquest lloc petit on som va ser el centre de l'univers artístic, d'alguna forma. No vam aconseguir arribar fins al sostre. Només faltava la llana. Hi havia llum a tot arreu. Tots es van quedar parats. Tant de temps ofegant aquests grans secrets, flotant com icebergs. És memorar aquesta memòria, ja no vull amagar el dolor. Convido a venir als Quatre Gats a fer el vermut i sobretot a seure a la taula on va seure el Bardem i la Penélope Cruz per fer la pel·lícula aquella, la Vicky Cristina Barcelona. O sigui, encara hi ha ADN de Bardem aquí, no l'han netejat des de llavors. Si voleu seure-hi o fer una consumició, jo crec que està molt bé venir aquí. També hi ha ADN de Picasso, que ho sapigueu, i de Ramon Casas. O sigui, està ple d'ADN. Vaig aquí i no vegis. Tots vosaltres podeu ser el que vulgueu. Jo mateix soc un mitjó diferent, soc un mitjó singles. I els mitjons singles també tenen dret a existir. Llavors va dir, tinc una idea. Vosaltres voleu ser uns mitjons blancs? Ho voleu ser? Sí! Volem ser uns mitjons blancs! No volem ser roses, volem ser blancs! Doncs ho sereu, però heu de fer-me cas. Estic molt content i molt agraït que els Quatre Gats deixi fer aquesta exposició en una data tan important com el 100è aniversari. Per tant, molt entusiasmat per exposar en aquest lloc. Un cop posat en solfa, perquè al final el vaig escriure una mica per poder-lo explicar aquí avui, no anar-nos per los cerros de Úbeda, que deien, perquè quan li explicava jo a la Fiona més petita sempre em deia papa, més llarg, no? I aleshores... Exacte, ara tocava donar la lliçó als nens. L'endemà al matí, el Francisco i l'Arcadi, després del meu conte solidari, el pròxim l'explicarà l'Imma Sust, per tant, doncs, convido a tothom que el dia 21 de maig vingui aquí als Quatre Gats, perquè segur que el conte de la Imma Sust ens farà riure molt. Hola, soc en Josep Colet, soc un aficionat a la fotografia des de fa molts anys. Estic molt satisfet de poder presentar aquesta petita mostra que he titulat Llum contra llum, aquí als Quatre Gats. Has orientat mai de la mà, o sigui, no necessitat, sembles molt poca cosa. Així em va pensar que l'Ajuntament s'havia gastat tot el pressupost anual de festes per celebrar el Sant Jordi més espectacular. Fins que el drac va obrir la boca i ja no es va semblar tan emocionant. De juny tornarem aquí als Quatre Gats acompanyats de Woody Allen, però aquest cop amb Pep Sala, que llegirà el conte solidari. Aquest home, amb aquella veu que té, jo que ho farà millor que jo. Soc Sergi Càmera, estem aquí als Quatre Gats celebrant el 120è aniversari i és per comentar-vos que durant tot aquest mes de juny, entre l'1 i el 30 de juny, doncs hi haurà aquesta exposició meva de fotografies. És que la seva cara em sembla coneguda d'aquí.
La reina Sardineta es va apropar per anar i va fer un petonet davant del destorament i l'enveja. L'única cosa que ens van acabar de creure és que sa majestat Sardineta IV, reina del mar de l'aigua freda i del riu Llobregat, Hola, soc en Pep Sala i acabo d'explicar un conte aquí, Els Quatre Gats, per la Fundació Comtal, i no us espereu la propera trobada que faran aquí, que serà la Maria Pau Huguet. Ens quedem aquí. Els Quatre Gats. Sí. I que si les parents d'aquests 4 gats parlessin, ens explicarien i ens informarien i a més ens culturalitzarien de moltes coses. I els 4 gats eren el punt de referència sempre a l'assignatura de literatura quan parlaves justament de tota aquesta època. La referència eren els 4 gats i a mi m'havia meravellat sempre. Ai, aquest nen! Ui, aquest nen! Quin nen? El 16, estem aquí, nen! I vaig trobar, a més, que a nivell pedagògic, que és una mica la tasca que fa la Fundació Roig Sensat, em va semblar molt interessant. Els 4 gats i la Fundació Comtal us esperen el 16 de setembre per escoltar un altre dels contes solidaris que en aquest cas us llegirà l'Elisenda Roca. Per mi ha estat un plaer explicar la història del gat amb botes i ella quin conte llegirà? Ho descobrirem aquí mateix el 16 de setembre, diumenge, cap a les 11 del matí. Elisenda Roca. Dic Nora Feijó, soc la il·lustradora dels dibuixos que veieu aquí exposats als 4 gats aquest mes de juliol i bàsicament són il·lustracions de contes de nens, infantils i juvenils. Doncs és un plaer estar aquí, a més em va fer molta il·lusió quan m'ho va proposar. L'escola, la gràcia és que està feta molt barata, amb maó, que era el més barat que hi havia, i a més, amb aquest, veieu, hem fet, el Jordi l'ha dibuixat des de dalt, en plan així picat, perquè veieu les teulades que fan onades? Són molt també. Mariona. Ens ho hem passat molt bé explicant una sèrie de contes i ajudant a l'organització, a la fundació, a l'ONG Fundació Comtal. I la veritat, aquí els 4 gats, i la veritat és que ara us esperen el 15 d'octubre per esmorzar i riure i passar-s'ho bé. Hola, em dic Víctor Encinas i estic aquí als 4 gats per presentar-vos la meva exposició Streets of Barcelona. Aquesta roba tenia el del setembre de la commemoració del 120è aniversari dels 4 gats. Picasso es va inspirar a les menines de Velázquez i les tenim aquí al Museu Picasso de Barcelona, molt a prop, que seria, jo crec que la seva última gran obra. Aquí estem els 4 gats, acabem de fer el conte solidari dels 4 gats, un event estupendo, un públic extraordinari, en un lloc emblemàtic, històric de Barcelona. Un jove príncep desitjava casar-se amb una princesa de veritat. Havia recorregut els 7 mars, escalat totes les muntanyes del món i lluitat amb els més ferotges dracs per a poder trobar una princesa de debò. Hola a tots, soc la Mariona i volia donar-vos les gràcies per haver-me convidat a aquesta llegia de contes solidaris aquí als 4 gats i volia convidar-vos a tots a la pròxima edició, que segur que serà molt especial. El llibre recull pas a pas com es va fer aquest local i el seu esperit. M'ha agradat molt col·laborar-hi, m'ho he passat molt bé. Hola, soc la Pilar Silvestre, soc fotògrafa i estic participant en aquesta edició del 120 aniversari dels 4 gats. Són fotografies fetes totes a Barcelona, moltes durant el Mundial del 2013 i que quan se'm va donar l'oportunitat de poder fer aquesta exposició aquí, en aquest local tan emblemàtic, no vaig dubtar. Els 4 gats, homenatge al 120 aniversari dels 4 gats. Song
quedareu immersos en aquest ambient. És la casa, tot ella, que respira modernisme. Us encantarà.